Les biblioteques públiques són, dins dels nostres municipis, l'espai cultural més important i, per tant, dintre de les nostres societats. És evident que durant molts anys i també actualment, les biblioteques han estat el centre de la cultura, de l'educació arreu de tota la demarcació, de tots els municipis de la demarcació de Barcelona. I és evident que el que han de fer les biblioteques i el que han fet és anar canviant el ritme que canvia la societat. No tindria cap sentit mantenir unes estructures antigues quan la societat és molt dinàmica i quan la cultura és molt dinàmica. Per tant, el que hem anat veient i el que han anat fent les biblioteques públiques és adaptar-se a una realitat que ens apreta cada dia i que ens ensenya que hem de ser molt flexibles i amb moltes possibilitats d'engegar nous sistemes i nous recursos a cada una de les biblioteques. La xarxa de biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona té al voltant de 250 equipaments entre biblioteques i bibliobusos. És un conjunt d'equipaments que treballen en xarxa, per tant, són equipaments municipals, però des d'una perspectiva d'economia i d'escala treballem coordinadament. Els usuaris això ho veuen en serveis doncs, com el catàleg col·lectiu, que des d'una biblioteca es pot demanar qualsevol llibre de la xarxa, ho veuen perquè tenen un carnet únic, amb aquest carnet poden anar també a qualsevol biblioteca o bibliobús de la xarxa, ho veuen amb el servei de préstec interbibliotecari, que són els llibres els que els mouen i no les persones de biblioteca en biblioteca. Per tant, el que s'ofereix és un servei integral. Una de les coses que ens ocupa i ens preocupa a la Diputació, i en aquest cas doncs, ho salvem, és l'equitat territorial. La voluntat d'aquesta xarxa de biblioteques justament és que tots els ciutadans de la demarcació tinguin les mateixes possibilitats de formar-se, de tindre biblioteques, d'utilitzar-les, d'aprendre, de tindre cultura a l'abast, i és evident que quan parlem de tots els municipis el que volem és que els ciutadans siguin iguals, visquin a l'àrea metropolitana, visquin a un dels pobles més petits de la demarcació que tenen biblioteca. Per als professionals de les biblioteques XBM, aquest nou model planteja una sèrie de reptes. Sobretot ens obliga a ser molt innovadors, a ser creatius, a implicar-nos i ser compromesos amb el servei i amb la ciutadania. Però crec que els professionals estem preparats per fer tot això que ens demana el nou model i, de fet, crec que som una de les claus de l'èxit d'aquest model. Hem esdevingut gestors i dinamitzadors culturals de proximitat. Segueix sent biblioteca el plat fort, diguem, el centre, l'epicentre, com el lloc de coneixement, de trobada, d'estudi, de consulta, però el que vol anar és una mica, repeteixo, una mica més enllà, no? I per tant que hi hagin altres serveis, altres al·licients, perquè diferents públics, sobretot anant a buscar el públic jove, que potser és el que pensem que costa més que s'hi acosti, l'infantil, la gent gran, o com el ja tenen l'hàbit d'anar-hi, i hem anat a buscar estímuls diferents. Jo penso que aquests espais que hi ha a les biblioteques, així més oberts i que puguis utilitzar, estan molt bé per socialitzar i per fer altres activitats que no són només, per exemple, venir a estudiar, sinó pots venir a, per exemple, tocar el piano o llogar un ordinador allà. Jo crec que està molt bé perquè no només pots estudiar. La relació que té el ciutadà amb aquest nou model de biblioteca està venint. O sigui, ho estem veient cada dia està canviant, cada dia ens fa repensar coses i ens fa canviar-les. Perquè al final, 7 anys de gestació d'un projecte no és viu fins al primer dia quan entra l'usuari. Aquest nou model a nivell municipal implica sobretot un valor de suma. De suma amb tots els protagonistes que vam pensar com poder ser aquesta nova biblioteca, és a dir, l'administració, els que formen part ben bé, treballadors de la biblioteca, i fins i tot el que és la pròpia ciutat, no? Que entre tots vam intentar doncs, de pensar quin tipus de biblioteca volíem. I sobretot també un valor que nosaltres creiem molt important, que és el de proximitat. Aquesta idea de que una biblioteca ha d'estar integrada a la ciutat, però sobretot al seu entorn. I quan dius el seu entorn vol dir que sigui un lloc de nexe d'unió que tingui relació amb tota la ciutadania, però també sobretot amb les entitats i amb tota la gent que conforma els barris i el que sigui la ciutat. Jo a la biblioteca vinc a estudiar i també doncs, amb aquesta aula d'autoaprenentatge a fer un repàs, un reforç de la llengua anglesa. Jo a la biblioteca vinc a treballar bàsicament. M'agrada la tranquil·litat i per la meva feina, com que a vegades he de treballar online des de casa o he de viatjar, doncs
M'agrada venir a un lloc on estigui concentrada, hi hagi tranquil·litat i tingui un espai adequat. Nosaltres sempre també volem una biblioteca on hi passin coses i per això l'omplim de molts serveis, de moltes activitats, de molts espais perquè hi hagi molta vida i hi passin moltes coses.